Troba'ns a Facebook, Instagram i Twitter. Adolescència Ràdio Estar Terrassa. Ara està vestit, però a mi el que m'interessa és la música de la Maria. Així que fora aplaudiment. Família, però Víctor, calleu pel presentador, això, no vulguis ser tot. Aquest senyor. Va molt ràpid. No, bueno, avui... No, i quan vol lent. Anem a parlar, que avui Ja, tenim... és que fot ràbia, Quan les coses va lent i després amb això ràpid. Quan anem amb el temps d'allò... Doncs avui tenim una convidada que ho està patant molt fort, que és la Mary Prata, que després de triomfar a TikTok amb les seves versions d'Oques Grasses i de l'Ariana Grande, doncs ara presenta un nou single que és Erasmus i parlarem de la seva trajectòria una miqueta, les influències, els secrets darrere d'aquesta nova cançó, anem a presentar a la Mary, així que un fort aplaudiment aquí a Adolescència! Ara sí! Doncs molt bona tarda, Mary, benvinguda. Molt bona tarda, moltes gràcies per tenir-me. Què tal, com estàs? Pues molt bé, la veritat, molt tranquil·la. Molt tranquil·let. Bueno, et durarà amb poc. vosaltres, de moment, molt tranquil·la. Et durarà poc. Per què? Home, aquí hi haurem activitat. Farem que sentis emocions. Perfecte. Nosaltres intentarem, doncs, bueno, estàs aquí perquè ens presentes la teva nova cançó Erasmus, que ve precedida d'una altra cançó, que és la teva petiteta trajectòria de moment que estàs construint, però bueno, això és el que vindrem a parlar ara. Primer preguntar-te, musicalment parlant, des de quan t'agrada la música? Doncs jo crec que m'agrada la música des de que era petita, inconscientment, o sigui, sempre he estat cantant a casa, al col·le, les meves amigues sempre em deien que callés, però sí, o sigui, sempre he tingut com, no sé, m'ha agradat molt la música, l'únic que tampoc he sigut molt de... O sigui, no he anat a conservatoris ni res, però sempre he sabut que la música... Des que vas néixer, no? Des que vas néixer. I què cantaves de petita, que et venia? Doncs jo crec que tot el que és pel·lis de Disney, la Hannah Montana, High School Musical, totes aquestes pel·lícules de Disney i sèries, i després quan vaig conèixer l'Ariana Grande, que també és com el meu màxim referent musical, a nivell vocal sobretot, sí, en plan m'encantava, o sigui, m'inventava les lletres, però jo ho intentava, en plan, la imitava i... Hòstia, però l'Ariana Grande estava a l'altre canal, Ja. No estava a Disney Channel, estava... Ara no sé quin canal era. Clan, no? No, Nickelodeon. Nickelodeon, això, la que va fer, com es diu... Però mola perquè la tia està com... No era ni la prota, era com la secundària. I és la que més ha triomfat. Sí, la Victoria s'ha menjat una merda que flipes, la pobra, No passa res, a veure. No. I llavors també de High School Musical, què et va influenciar? Les cançons en si? Sí, bueno, també, aviam, les pel·lícules, clar, jo era una cria i aquestes coses als nens petits pues, els hi agrada, que si... Bueno, pel·lis així... Home, és que High School Musical... Mira, d'aquí, nosaltres, qui ha vist High School Musical? La 1 tots. La 1 tots. La 2. La 2 també. La 3 no la vaig veure. La 3 jo tampoc. La 3 jo la vaig veure de passada, tio. Un dia de fa molts anys després, saps què vull dir? Igual que Crepúsculo, tio, que mai l'havia vist i em vaig entretenir per una merda d'argument, però... Bueno, però és que Crepúsculo és una puta merda. Tu què opines, Mary? Aviam, ni fu ni fa, o sigui, clar, està bé per fer la típica marató, però... La típica marató. O sigui, marató. Bueno, tu Aleix ho saps, la típica marató. Hi ha alguna marató, bueno, sortint una mica, alguna marató de pel·lis que t'agrada? Harry Potter, Juegos del Hambre... Harry Potter, sí. Vale. Però no canten a Harry Potter, llàstima, És que, de fet, sempre ho penso, Harry Potter, les pel·lis són xules, però no donen sensació de que siguin adolescents. Yeah. Perquè no es droguen, no hi ha res, és veritat. No hi ha droga, no hi ha droga, no hi ha salseo, no hi ha sexe. Se meten pociones, tio. Jo t'haig de dir que High School Musical tampoc, No, High School Musical, a veure, drogues no, però sexe sí. Tercera pel·li, et menja la boca, que bueno, amb 12 anys veure això t'impacta, Dios, li ha menjat la boca! Hi ha molt marro allà. I American Pie tampoc semblen adolescents.
No, hombre, American Pie American Pie l'aconselles com a pel·li o no? American Pie no l'he vist. Hòstia, l'has de veure, és... No està malament. Està bé, és típica d'adolescent de... Tonta. Tonta, Sí, està bé, i que la veuries amb 16 anys, 18, però bueno. Però ara la veus, és molt machista, la pel·li. Jo la vaig veure fa poc i dic, uau. Hi ha coses que, bueno, o si veus Com conocía vuestra madre, l'has vista, la sèrie? Molt masclista. Bueno, la vaig començar, però mai l'he acabat. Bueno, però hi ha episodis que jo els he vist i dic, bueno, el Ted Mosby, tio, Un gilipolles, Sí. tio. és bastant... Que no ho recordo gaire. I el Barney Stinson sí, no? Que diu, Aquest sí, aquest és és un machista que... mujeriego. Bueno, Ja. no, però mujeriego ja a nivells de... que podria acabar a la presó i Extrem, tot de... Com a... Bueno, anava a dir una persona, però callo, perquè no volem parlar. Sí, però també, jo què sé, a High School Musical hi havia bastantes coses dissercer. Però de les tres que hi ha, quina és la que més Jo crec que la et 2. quedes? Amb la 2? Vale. És que la 1 és... Potser jo amb la 1, però és veritat que la 2 hi havia coses que sumaven més que la 1. És que és el rotllo Surt Hannah així Montana. com veraneo. Ah, sí? Tal. A la 2 sí, surt Hannah Montana al final de tot. Ah, sí? Sí. Pues jo no me'n recordo, tio. No, però per la cara, o sigui, Sí. de cop surt i... En plan, hola, soy Hannah Hola, Montana, soy Hannah vinga, adéu. Montana i- Però que Ja, si no- ja, doneu-me els diners. Que Si ja... no t'ho diuen no t'enteres que ha sortit allà, la veritat. Però... Sí, però jo tinc curiositat com va ser aquesta influència per tu a nivell musical. Bueno. Saps què vull dir? Com et va influenciar aquesta etapa? Aviam, jo mai havia tingut clar que em volia dedicar a la música al 100%. Jo, de fet, de petita volia ser policia. I, de fet, durant el batxillerat i tal, em vaig estar mirant el tema de les... Opos? De les Opos i de l'escola de Mossos i tot això. Però, bueno, a segon de batxillerat, tenia un dilema molt gran perquè no tenia clar què estudiar i la meva tutora em va fer com la pregunta, tu què vols fer? I jo ja portava com bastant de temps rumiant i dic, és que realment el que a mi m'agrada és cantar i és fer música. Bueno, no havia fet mai música encara, però m'agradaria aprendre a fer-ne. I ella em va buscar una carrera de producció de música, es diu Producció de Música i So per la indústria de l'entreteniment, concretament. A on això? Aquí a Terrassa? O... No, a Barcelona. A Barcelona, vale. Sí. I me la va ensenyar i vaig dir, pues vale, pues som. pues vale, pues venga, va, Pa anem a dentro. firmar. Va sonar bé. Però, hòstia, la tutora, Em va t'ho va sonar molt buscar bé. la tutora? M'ho va buscar Joder, la a mi- tutora. És que sempre és com que li agrairé, en plan, jo crec que potser si no fos per ella... Potser ara no hagués- estaries aquí, no? I O una no, pregunta. bueno, aquí. Exacte, No haguessis en fet el camí que has fet ara. I el teu TFG va ser també de la música? Sí. De què era? Vam fer com un Tiny Desk en català. Tiny? Hòstia, Un Un Tiny Tiny Desk. Desk. Ah, com el Tangana Sí, aquest, no? lo de YouTube, que, Els YouTubes aquests que fan uns fan concerts concerts rotllo amb, Sí, que és com en petit biblioteca. format. I... Bueno, no és una Sí, biblioteca, el però Tangana ho va sembla- fer. És una no sé, oficina. Sí, és com una... no sé com dir. Sí, Sí, una és oficina. allà concerts de petit format i van passant artistes de tots els gèneres i canten 4 o 5 cançons i tenen allà un canal de YouTube, però està molt bé el que fan, en plan és brutal. Sí, ho fa molt bé. I ho van fer com per també incentivar la llengua i en plan visibilitzar la música en català, que avui en dia ja comença a estar-ho en plan a estar molt més visibilitzada, saps? Sí, però, sí. Però no sé, era com una iniciativa també en part. I on ho vau fer? En plan, quin era l'espai? Va ser al garatge d'una amiga meva. De casa d'una amiga meva, vam allà muntar un set com vam poder, però jo crec que el resultat va estar molt guai, la veritat. Sempre passen als garatges, O sigui, Sí, sí, ja ho hem sí. tingut en altres entrevistes també. Bueno, és que els Ah, garatges és on... Ojo els és on es garatges. comença. Els sí, garatges sí. és on va sorgir Horta. Tesla, Sí, Google, Apple, Apple, Google... sí, però- És on sorgeixen els genis. Sí, sí, sí. Una casa de terror també que vam entrevistar aquí. Sí, saps? també, en un Exacte, garatge. Sí, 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 sí. o Ostres, sigui... és veritat. Feien esdeveniments de terror i ho feien en un garatge. Això I sí. ara A mi ja no ho sonava fan, a ara ho mi. fan A mi més... tot m'ha passat al desert o a un polígon industrial, però bueno, no sé. Quines coses. Sí, no. I mira, abans has dit que també Ariana Grande és la que t'ha influenciat més. A nivell vocal, 100%. Sí, no, és que a nivell vocal la tia és bèstia. Fot Ja. uns aguts, no Sí, sé, sí. jo vaig veure un vídeo que fotia uns aguts que jo no Sí, sé com... sí, té un rang vocal bastant intens. Però quan creus que va ser l'any més prime d'Ariana Grande? Que dius, buah, aquest any és quan més ho va patar. Perquè jo ara, a dia d'avui, jo la veig... Sí que fa alguna cosa, però ja no fa tanta Bueno, l'últim música com abans. disc que va fer
Sí, però... Que jo crec que entre 2018 i 2019, en plan, amb això de Thank You Next, Sí. Seven Rings, bueno, aquesta era com més diva que va tenir. Però bueno, realment totes les seves etapes han estat Bueno, clar, si molt t'agrada exitoses. l'artista, però Prime, O sigui, 2018 potser. Sí, jo crec que sí. A veure, és que tampoc ubico molt les dates de cada disc, però sí, por ahí. I com vas sí. començar també a imitar veus com la de Christina Aguilera, Whitney Houston, Celine per Dion. perfeccionar la teva tècnica vocal? Quan? No, que com vas començar a imitar Ah. aquestes veus? És que jo crec que ho feia una mica inconscientment, en plan, jo Sí. escoltava les seves cançons i tal, i cantava per sobre imitant-les, repeteixo, inventant-me la lletra, segurament. Però sí, és com, no sé, totes les floritures que fan i les notes altes i tot això, intentava com, no sé, imitar, sense saber absolutament res de cantar, vull dir. Després sí que, crec que va ser primer de batxi o així, que vaig estar un any fent classes de cant, però era més com per adquirir una mica els coneixements de com funciona la veu, en general, en plan de com, o sigui, quina acció fa el teu cos quan tu cantes o les respiracions. Que tu ja tenies la teva base pròpia, però després Exacte, i després per perfeccionar-la entre cometes i adquirir com aquesta tècnica i a la que més o menys ja ho vaig saber vaig deixar les classes. I quins trucs diries a un que t'està escoltant de tècniques de cant? Doncs mira, algo que a mi em funciona molt és controlar la respiració. O sigui, quan canto una frase intento treure la mateixa quantitat d'aire per cada paraula o per cada... En plan, no... Que sigui molt equilibrat, saps? No anar fent... Amb l'aire, em refereixo, no anar fent així perquè llavors és quan venen els galls o... Saps? Però sí, controlar molt la respiració i també el tema de la postura i el diafragma i no sé què, però sí. Mira, són tècniques que aquí a la ràdio també ens ho hauríem d'aplicar i... Ens ho hauríem d'aplicar, Perquè però... Sobretot el Víctor quan diu bona tarda, no? Bueno, sí, aquesta bastant bé. Avui no l'he dit. Bueno, No, sí que l'has dit. De fet, no has parlat a la ràdio, que has de parlar a la ràdio. Sí, però era basileo, tio, de chill. Ara està molt tranquil el Víctor, Jo no sé què li ha passat. És que és molt tranquil·la la Maria, aniràs saps? progressant, no? No ho sé, és que és molt tranquil·la la Maria, saps? I tampoc vull fer-li passar una mala estona, saps què vull dir? No és el galgo lento. No, perquè... Què li vau fer? No, perquè, no sé, em vaig aixecar com si fos Ignatius, com si busqués És que brega o alguna cosa. es va emocionar molt el Víctor, es va aixecar... Es va aixecar així, no sé què, no sé com. Què dius? No està gravat. Quina llàstima, tio. Per sort o per desgràcia. Ja, això sí. Però també tu, de grans cantants, de veu, vull dir, no tant de si t'agrada o no, quins tu diries que és top, jo què sé, Frank Sinatra, Celine Dion... De vocalment, Sí. dius? Clar, és que jo per mi, jo et diria l'Ariana Grande, però clar, suposo que ho dic jo perquè a mi m'encanta, però potser la Whitney Houston és una deessa, jo crec. Confirmat, Whitney Houston. Whitney Houston. I també una altra cosa, tu o sigui, a veure si ho expresso bé, registre vocal ets soprano? No tinc ni idea. Sincerament, ni puta idea. Jo aquestes preguntes, Víctor, no sé on... Es pot dir el que vulguis, Vale. mentre Sí. no, millor em callo. S'han dit coses pitjors. Vale, No vale. mencionis depèn de partit... El Víctor, Vale. el Víctor diu coses pitjors. Sí, no em passa dic res. coses pitjors. Em quedo molt tranquil·la, Sí, que soc molt mal parlada a vegades. Sí, A o veure, sigui... tampoc has de ser-ho, però ja ens... alguna Maria, cosa si no vols passa dir res. alguna cosa molt bèstia, digue-la, perquè jo la supero per així tu queda bé, vale? vale. O sigui, jo sóc com el sac de Vale, merda, vale? sí. Perquè quedis bé tu. Perfecte. Bueno, i després d'acabar vas dir que la tutora et va ajudar i Sí. vas fer i com va ser el curs de producció? Pues res, van ser 3 anys, ara l'han canviat a 4, però a mi no em va afectar. I res, van ser 3 anys bastant intensos de nous coneixements, perquè al final, com que jo no tenia coneixements musicals, clar, vaig haver de començar a tocar el piano perquè hi havia una assignatura que era teclat i, bueno, anàlisi musical i
com era aquella? Formació auditiva, plan, el tema de la oïda, i vam tocar un munt d'àmbits de la indústria en general, perquè, o sigui, no només el tema de la producció, de com manejar un DAW, o això que et dic, el teclat i la formació auditiva, sinó també vam tocar àmbits com el dret, en plan propietat intel·lectual, com funcionen els drets d'autor, temes legals, temes legals. temes de... O sigui, a mi m'interessa els temes legals. També. T'interessen? Perquè... Sí, per coses. És que... Tu, Ja s'ha fotut jo ell. quan surto d'aquí, tu no saps coses meves. Saps? O sigui, allà hi ha un callejón que ja té el meu nom. I esperem Què? que tampoc, Però No, una... però mira, en àmbits legals, el Pablo Hasél... Bueno, Sí, però sí. és que aquest tio també la va liar unes quantes vegades, també ho hem de dir. No, però, bueno, depèn de... O sigui, has de saber també, potser, depèn del que cantes, depèn del Frenar, que dius, depèn del una que mica. reivindiques. Ja. Que Però- s'hauria de reivindicar el que volguessis, perquè... Però també llibertat jo t'he d'expressió, de dir però- una cosa, que quan tu fas una crítica també has de fer-ho d'alguna forma, no sé, més justificada, no sé com dir-ho, saps? Més... Saps? O sigui, la màgia de la A veure, censura jo- és que no et pillin, saps què vull dir? És esquivar les bales, ser una mica elegància, Aquest és saps? el que va fer... Bueno, que està a la presó, potser. Pel rei. Sí, sí, El per rei, lletres del que rei. també et dic, que va ser segurament no reincident. va dir mentides, però bueno... No, clar, però... Ei, que encara t'enxamparan. Però- Els ofenen. Però és Però, per lleig, no, exemple, dir-ho, també va pagar sí. un periodista TV3 o coses d'aquestes. No. O sigui, Ah, no, això no, això no. Tenia això no. un historial No, tampoc que era no, molt no, és sa. que fos molt... Pot ser més intel·ligent. fer. Sí, és el que volia dir. I Valtònic, no, també? Sí, bueno, i molts, Sí, i molts, sí, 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 molts, sí, molts. Però Tu no, tu, Tu no, Beniprata. tu estàs- Bueno, No, jo de no ho sé, moment. potser en el futur sí, però... Mira, per no, exemple- no. Tu el que has de Estàs en la fer línia és correcta. ajuntar-te amb gent pitjor que tu perquè et deixin malament aquella gent i tu no. Saps què vull dir? Com el que faràs tu si la Exacte, cago, no? Efectivament. exacte, Perfecte. lo mateix. Sí. Em sembla genial. O sigui que al final les classes van ajudar, però també tu autodidàcticament vas aprendre alguna cosa pel teu compte, o tot va ser gràcies a... Bueno, cantant les lletres en anglès, encara que no fos l'anglès bé, segur que va començar a aprendre. Home, això sí, segur. sí, sí. Algú ajuda. A I el- l'anglès el vaig millorar. Home, Sí, clar, sí. si és fan de la Diana Grande, I devia una fer cosa, entrevistes... i tu cantaves a la dutxa per practicar o alguna cosa? Jo sempre canto a la dutxa. Però, Ai, Víctor, i això, algun lloc- jo també ho faig, Víctor. Clar, això ho Clar, fa. que jo- que jo canti cantant bé és una malament, altra cosa, sí, però sí. tothom ho fa. El que Hi ha algun passa lloc que- random el que que pa- t'hagis vist que estaves cantant i no t'havies donat compte? Algun lloc random? Sí. Aviam, és el que Un us he dit funeral, abans. t'imagines? No, no. Home, la de Titi me pregunten al funeral. Uau, com la vaig disfrutar jo. Sí, no. Com No, com? però jo què Bromes. sé. Ah, vale. No li vaig entenc gaire ni jo, cas. és que no Ara li entenc ni toca jo. la pastilla en 20 minuts, no passa res. Però Bueno. la que em venc jo, saps? Ah, perfecte. Eh, Quina era la pregunta? Ja ve... Que en un lloc que tu diguis, hòstia, igual acabo de cantar en aquest lloc. El lloc més raro on hagis Pues, sí. cantat. És el que us he dit abans, en plan que jo abans cantava a tot arreu i cantava a classe i les meves amigues em manaven a callar, en plan sempre. I jo potser estava, jo què sé, a Però no qualsevol pot classe... ser, són les teves amigues, no t'haurien de Ja, dir... però bueno, és que jo ho entenc, o sigui, hauria ser una niñata allà tot el rato, amb una veu aquí, les meves amigues deurien estar fins als depèn de si has 40. d'estar fent castellà o català Clar, o alguna no assignatura toca, que és no una toca. merda Jo- a les 8 del matí. Jo he d'explicar, jo conec un nen petit que Sí. sempre veia coses de MotoGP i sempre guanyava un espanyol. I clar, sortia a les banderes i cantava l'himne espanyol i un dia, l'11 de setembre, que es manifestaven, va començar a cantar a veure tanta bandera, saps? O sigui, Uau. mentre no passi alguna cosa d'aquesta... Ja. No, però depèn de com. És veritat que jo vaig estar en un autocar, clar, això era a les 7 del matí, no? Que jo estava intentant dormir. Una Clar. tia que, no, que li agrada cantar, que em sembla molt bé, però no callava. Ja, Estava Dóna-li cantant. pasta. I en un Molesta, autocar. molesta. I després al tornar, que estàvem rebentats, començava a cantar, tio, dic, tio, sisplau, vols callar-te, tio, que volem... Hi ha gent que encara no sembli, No, o canta sí, més sí. fluix, no passa res. Però centrem-nos... Sí, No em amb- centraria Sí, una miqueta no, en l'EP. però que cantar, pots cantar. Jo tenia una pregunta. Alguna assignatura que tu disfrutessis molt, especialment en la carrera? Sí, tinc unes quantes. La de propietat intel·lectual em va agradar molt, em va semblar superinteressant. Hòstia, doncs jo em pensava que seria la pitjor, aquesta. No, pues, és que a més el profe era molt top. Ah. Plan, era un profe No, això molt canvia molt. enrotllat. Si és un profe guai, ja és Sí, una altra sí, cosa. El Risto canvia Mejide. molt. I després també teníem una que era
era una optativa i es deia projecte, i era literalment fer un projecte. I aquesta va molar molt perquè Sí, és un és super, projecte. clar, és super obert, en plan super a l'aire lliure. Llavors, D'un projecte musical a nivell d'una cançó, per exemple. exacte, és que vaig fer com un EP. Això anava a dir jo, justament exacte. que parlant del teu primer EP, com va ser l'experiència de crear-lo? Doncs... Què vas aprendre i tot en aquest procés? Bueno, vaig aprendre una mica el que és agafar com un concepte i traduir-lo amb cançons, perquè o sigui, aquest EP que vaig fer, que no el vaig treure, però el vaig fer per la signatura aquesta de projecte que us dic, i bàsicament va ser com agafar com conceptes de la tecnologia i traslladar-les al tema de l'amor, ¿vale? En principi l'EP s'anava a dir amorologia, com amor, tecnologia, una xorrada, però... Bueno, està ben unit. I eren 4 cançons que eren 4 fases d'un procés de ruptura, i la primera cançó es deia Iniciant, que és com el procés en què tu t'enamores, comences una relació, tal, tot està superbé. Després arribava, o sigui, la segona cançó era Error 503, que és... un error 503 en la tecnologia és com que et diu que el servidor... Ha caigut. Sí, o que alguna la així. pàgina web no carrega. O sigui... Sí, és un tipus d'error d'aquells... Vaja, que Com la el parella... Que 404. el tio era una merda, no? Sí, o sigui, no exactament, però en plan, l'error 503 volia dir No, que que hi no ha avancem, potser. hi ha algú que no funciona, en plan, hi ha hagut com un detonant que ha fet que les coses de cop, en plan... És bueno. Soc jo, tio. No funcionin. Sí, quan em vas Sí, portar sí. el Macauto, tio. Que cutre que ets, Ja tio. val. La I tercera? la tercera és la de xarxa inestable, que és la que estem escoltant ara. Justament. Que aquesta sí que la vaig treure perquè, mira, no ho sé per què, que és el moment de la ruptura, en general, en plan la xarxa és inestable, en plan s'està trencant, i després hi havia la cançó de Reiniciant, que és quan tu ja et recuperes, has passat una ruptura i estàs a un altre lloc. I també una cosa de curiositat és com és el teu procés creatiu? Com et ve la inspiració o penses, aquesta estructura la puc agafar? Com és el teu procés? Varia molt el procés, perquè jo puc arribar a l'estudi, per exemple, amb una idea ja premeditada, o que m'hagi gravat, jo que sé, una línia melòdica o el que sigui al mòbil, o també a vegades comencem una cançó partint d'uns acords, partint d'una base instrumental, i llavors ja em sumo jo a posar la melodia o la lletra o el que sigui. O sigui que varia molt. Per exemple, amb Erasmus va ser això que us dic, en plan, va ser primer la instrumental i després em vaig sumar jo a posar la veu. I també quins obstacles et vas trobar en els inicis de la indústria musical? I com els vas superar? Perquè si ara estàs aquí també i tot. Bueno, aquest no és un programa espectacular com el que anirà ella amb el futur, però Clar, sí. bueno. Això és un obstacle ara per tu, Bueno, No. som un... No, ho deixarem passar fàcil. Com es diu això? Un empujón, Som un impuls per la música catalana, Clar. Víctor? Que tu ens... Sí, no, tu, Víctor, Sí. Home, perquè... 100% que ajudeu. Ens dius que això, però per aquí han passat nois i noies que Sí. després... Va passar un artista que no el coneixia ningú i ara ho està patant. Qui? Jo només... No ho diré. Això és... Per no, què? No, sí. Pau I Casas. grups. És que no me'n recordo el nom. No, però són molt famosos, tio. ho estan 31 patant. fam. No, 31 fam ja ho havien patat. A veure, Ah, vale, el Saxeni eren uns. El Saxeni, que fa- el fa- Saxeni fa eren molts- uns. Vale, ho anava a dir jo. Fa molts Hòstia, ara no me'n recordo el nom. És que Que- són Bons Twice. Bons També Twice. jo no els coneixia i ara ho han patat molt i ha sortit a TV3. I Saxeni, tio, sona molt a la ràdio. Saxeni ara no Van disc venir i que tot, diuen, Els Flash és que Ice juguem Cream, al també. Minecraft, no sé què, i no som ningú. Jo, què dieu, cabrons? Els Flashy Ice Cream també. Flashy Ah, sí? Ice Cream, sí. No sé, molts. Han passat molt, I jo mai he estat. No? Per coses de la vida. No. Ah, bueno. Mira, els importants, no, mira. Bueno, els Flashy Ice Cream... Bueno, no, jo em callo. Josep Ara. Que tampoc... Us estimo. Són de Sabadell, Exacte. Terrassa, capital. Exacte. Bé. Clar, perquè tu ets de Terrassa, també Correcte. cal dir-ho. Sí. Que Home. els Alguna cosa que artistes- t'agradi especialment de Terrassa? Miqui Núñez. Alguna Xavi cosa Hernández. que m'agradi...
D'aquell de la ciutat. Si hi ha coses que no t'agraden, ho entendrem Els perquè gelats és de la normal. Ribera. A veure, no... Ojo. Home, els gelats de la Ribera, tio, hi ha cues Quilomètriques. Ja, quilomètriques. molt No, depèn de l'hora. Buah, és que ara m'has atrapat, joder. Joder, La sí que rasa, tenim la rasa, difícil que dir alguna cosa de la rasa. ciutat. El Born. L'asfalt no, no? No. L'asfalt no. I les obres. La i les policia. obres fins als collons. La policia... Clar, si volia Lil fer Dami. opus ella. Lil Dami! Que algo lento. No, algo Ai. lento va ser... Ojo, Déu-n'hi-do, El matraca. Són molt No, el bons. matraca no, aquests. tio. A Terrassa tenim... El Macauto que vas portar al cel. Està fora aquest ja. I també continuar amb els obstacles que t'has trobat. Ah, sí. Aviam. Terrassa, tio. És com la ciutat. La ciutat no em deixa créixer. Home, no. Justament la ciutat m'està deixant créixer. Sí. No, joder. Donant veu. Joder, és que no ho sé. O sigui, potser és més el com treure la música, en plan l'impuls de com ho faig, per on L'estar començo. 100% convençuda també, no? Potser a saber si ho treus o no. També, En plan, Perquè això ho trec, sí, no? Està realment indecisió, bé, Exacte. no sé Per què. exemple, amb el primer... Bueno, amb l'EP aquest que vas fer el treball de la uni, Exacte. per què no han sortit aquests 3 treballs Per això mateix. i un sí? Per això mateix va ser... això seria perfectament un obstacle de dir... És que... no sé si són... Perquè no sé si m'agraden. la suficients. rebuda ha estat molt bona. Sí, Llavors... la de xarxa inestable sí, o sigui, estic supercontenta. És que el que podries fer, com tens TikTok també, Sí, podré ficar petits fragments a veure si agrada de música de fons, sí, saps? ho vaig fer. Mira, En plan, ara et De anaven a fet, la següent pregunta... La següent sobre pregunta és TikTok. això. No, però És que ho anava a si llançar. vols un Sí, sí. consell que ens va dir la Maig, que és com ella ho ha Ai, patat, sí. per exemple, ella deia que el que feia un teaser i ho feia pel TikTok. I si veia que tenia molts likes, molt d'esto, pues ja ho treia. Sí. Saps? Bueno, això no ho ha fet la Maig. Ho ha La fet música No, ho fa també ho ha fet tothom. un huevo. Clar, Per de fet, veure que no és mal, perquè si la TikTok gent és està que ara interactiva mateix o no. ho està patant i és Sí. una Sí, sí. eina molt bona. I Sí. tu què segueixes a TikTok, per curiositat? Què segueixo? Que salen tu per a ti, no? Exacte, que surt el meu per a ti. Bueno, pot sortir de tot, Surt Sí. una mica de tot. Actualitat i música. Actualitat, sí, artistes en A mi em plan... surt la rata aquella ballant ara, un huevo, tio. Casa i pesca. Em surt... A mi em surten Em surten comentaris vídeos en plan graciosos del de... president. Jo què sé, jo què sé... El Bartul Sports aquest. Sabeu quin compte és aquest de TikTok? No. És que jo Bueno. no tinc. No tens TikTok? No. Però I què tal? ell té... El teu humor aniria encara més. Víctor, tens Instagram? No. No! No tens És que És no que tinc jo xarxa. em trobo- a És que veure- és inestable. El Víctor Això aixeques una pedra i surt un fòssil. Això a surt casa ell. no ho sabeu, però jo em veia negre per etiquetar el Víctor perquè no el trobava de cap manera, ni a TikTok ni a Instagram. Vaig dir, doncs no l'etiqueto. I ara No m'acabo tens ni Twitter. No. I Spotify? X, perdó. Però no Spotify, tens... Spotify és que ara s'ha Spotify, xapat clar. el pirata, tio. No, no em fotis. No, jo també el tinc no, pirata, jo no passa el res. tenia a pla familiar, però... Bueno, el tenia amb amics, però al final res. Però Tens que- alguna eina que puguis I no us interactuar amb l'han l'altra gent? cancel·lat, YouTube, El què? YouTube. El compte WhatsApp. de Spotify. Com que ens l'han cancel·lat? Perquè vaig veure que No, si m'ho va passar a ma germana. No, les comptes Allò de- pirat, les comptes que Ah, fem sí, servir... xapar. Sí. Sí. El que passa és Sí, que sí. a mi el rap jo no el faig perquè clar, com el tinc pirata doncs no, ho faig Oh. per l'ordinador. Però ara l'hauràs de fer, perquè ara les No, comptes si el vaig pirates... fer, el vaig fer. I Ah, és veritat, guai. si el vam comentar el tinc, aquí. Si jo el tinc. Jo me'l vaig guardar. Per això. I quin és el teu rap? El meu rap... Ariana Grande, Ariana Grande, una, 100%. Ariana Grande 2, Ariana Grande 3, No, però Whitney Houston Ariana 4, Grande, ja Ariana per canviar. Pequeña, també. aquesta broma És és de... Molt Sí, de PT, sí. Però què vols que vulguis? M'estàs I coneixent. jo que no a mi? faci No té altres... Instagram, fa bromes de merda. Sí. No, però... Fa bromes del meu pare, saps? Saps? O sigui... No, el meu en concret. No, però que podria quin ser és? qualsevol Així pare. ràpid que diguis. Del teu avi, no? Diria que aquest any em va sortir el Post Malone, el Rex Orange County, No sé qui és. la Sisa em va Sí. sortir també. I Nit Dami. No, Lil Dami has dit? Sí. No. Però Kanye West sí. El Kanye West crec que no, però el passat sí. Al passat sí. Hòstia. A mi No, Kanye West... A veure, em està bé, flipa, però de veritat. jo el trobo una mica flipau, el tio. A veure, està boig, o sigui, està completament Està com un boig. llum, tio. Però... O sigui, a Alemanya ho peta molt, eh? Qui? Aquí, el Kanye El West. Kanye West. Sí, però jo no m'he entès Però a lo de Israel per no, què. a Israel no, tio. Són No, però- racistes o Vaja, algo. vaja.
Però jo mai he entès per què va dir que li molava... Perquè està boig. Li agrada la pintura però la austríaca, què música vols que que et fa digui? és de puta mare, Bueno, és com el Michael Jackson, feia bona música, però després amb els nens, Bueno. coses. Parlant Musicalment d'aspectes parlant, legals, no? Que ella Parlem de coses que hem fet quan érem petits. L'Erasmus, la cançó d'Erasmus. Quan érem petits. vosaltres vau Bueno, fer amb 16 Erasmus? anys, tampoc érem molt petits. Però vosaltres vau fer Erasmus? Sí, jo Veu sí. marxar? Jo no. Tu no has fet No vam Jo no he marxar, vam fet rebre No has gent. fet Erasmus. Sabeu Per el què meu ve Erasmus? ara? Dit-les. No vam marxar, vam rebre gent. Però sabeu on Ah, va sí, ser? jo vaig rebre gent. Clar, a Terrassa rebreu sempre. Sí, argentins... Sí, no, és rebem broma. sempre. Sí, a gent de Sant Quirze. Sí, però saps el meu Erasmus on va Caró, ser? és de- A Sevilla. A Sevilla va Què? ser el teu Erasmus. Què coi vaig fer a Però- Sevilla? Doncs vaig fer un però com Erasmus a que Sevilla. Ah, no, el meu primer Erasmus va ser amb l'Aleix, a Ah, sí? sisè de primària. I on veu nazis A allà? York. Això és un intercanvi. Però, exacte, Bueno, vols però- dir que és però un sí, Erasmus. York. Però sí, va ser com... Va ser Colònies, una no? experiència. Sí. Però... Que no sé qui, tio, li va escopir el té a la cara a un, perquè, que és una merda el té anglès. Coses de l'Erasmus. I la- d'Erasmus. I la pitjor llet del món l'he provat en aquell hotel, llet de polvo. Escarosa, Sí, és que era pols, Déu tio. meu, tio. Era Però horrible. al mig no era beso, ja, tio. Però no, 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 no mai faig Erasmus, ni t'han vingut gent de fora al cole. Ah, sí, això sí. Ah, vale, però sí. a mi casa mai. Ah, jo sí, jo vaig tenir un italià que s'estava una hora i pico al lavabo, Què? dutxant-se, arreglant. Vols O dir solo mío. dutxant-se? Fent-se un solo T'ho mío. juro. Bueno, a veure, no ho sé, potser també. Però s'estava una hora i pico allà al lavabo. Que presumit, no? Molt, molt. És italià. És Ah, bueno, italià, clar, és italià. I, El Leonardo. I aleshores per què la teva cançó es diu Erasmus? Perquè... També hi ha moltes ruptures allà, en Erasmus. Clar, és que... Ui, moltes per borratxeres, aquí van xaval. els tiros. En plan... parla sobre una relació la qual ell marxa d'Erasmus i... Mala idea. Sí, va estar mala idea. No. I, Bueno, després tens hi ha... música i en EP, saps? O sigui, Com? després et sorgeix en cançons, saps, amb això? També. Amb Com? què? No ho entenc. Bueno, és igual, continua, perdó. Bueno, això, que marxa d'Erasmus, la lia una mica, en plan... O sigui, no li fot els cuernos, però quasi. I després ho deixen i després entren com en aquest bucle tòxic de ara tornem a deixar-ho, perquè està molt dolguda la noia. Bueno, és aquest com procés. Però se'n va a l'Erasmus, però què passa a l'Erasmus? Pues passa que es veu que li agrada una altra noia, que ha conegut una altra noia. Però no ha passat res. Ah, bueno, tampoc, llavors ha sigut un bon nano, llavors, ha sigut un bon Jan. Bueno. Depèn. A veure, li agrada la noia i li diu, escolta, que m'agrada aquesta noia, sé que saps. Sí, però... Bueno. Està jugant a la línia vermella, ja. Quasi. Sí, però hauria sí, sigut millor pitjor que això. s'hagués liat Clar, amb la clar, tia, clar, sí, bueno, amb No, una o amb totalment. 50, com a la IA és la de les tentacions, saps? I sí, també hi ha dues preguntes. O sigui, en quin moment, o sigui, jo m'imagino d'artista, tu, clar, és creuar una línia personal teva i exposar-te una cosa personal. A vegades no pot ser molt delicat aquest tema. Sí, 100%, però m'és igual, la veritat. Bueno, sí, si volies fer la A veure, puta Mossos. si ho vol deixar d'anar, a vegades... Tu Estàs t'has a Però, tope, que, jefe però que d'equipa. no és personal, l'experiència. No, però dic en Bueno, general. que si pogués ser personal, tu Però- faries una cançó. Sí, de fet, xarxa inestable sí que és personal. Però Em va per a- passar a mi. Però, per exemple, hi ha molts artistes que han fet cançons i després a la Aitana, per exemple, a la segunda intento ho van relacionar, em sembla, també, en coses seves temporals. Ja. Però real. I en quin moment tu aconsellaries de totes aquestes etapes de l'amor anar a First Dates? Però això què és, tio, el tema? Perquè m'ha sortit així. Jo considero que cap, però tu tens alguna que diguis si t'ha passat això, ves a First Dates. Uau. Si no, prepara la següent pregunta. Si has marxat Si tu estàs d'Erasmus... preparada en una primera cita per parlar de sexe i política, Que si jo estic preparada? en una primera cita, per És el lo que primer tema volen, de conversa és lo que parlar de volen ells. política i de sexe, No, gens. pues I no religió. pot anar No. a First Dates. No. Buah, és que són les pitjors converses. No, però tio. quan vas creixent pregunten coses més randoms, tio, saps? Sí. En plan de... Jo què sé, de... I a l'historial, saps? O sigui, tot de dark web, tio, es busca. Saps? Però, bueno... Bueno, que no continuem. aniràs a First Dates. No, no. Sí. Vale, doncs ja està. Jo tinc parella, també t'he de dir. En plan, no... Bueno.
I en el tema d'Erasmus, què et va inspirar a escriure aquesta cançó si no està relacionat amb algo personal realment? Una amiga. Una amiga, ostres. La venganza. No. Exponiendo a la amiga. No, sí, pobreta, però Sí, ja. ja ho vam parlar i tal, està tot bé. Ah, doncs molt Hòstia, bé. que al principi de la cançó i al final se sent com el tio allà dient buah, tio, em vull casar amb tu, no sé què, però tio. és fals, és fals. Joder, si és fals, però és que si fos real... Ja, seria, Buah, és que seria fot molt por loco. aquest tio. En plan, buah, tio, que em vull casar amb tu, no sé què. Ah, no, però això sí que és real, Com que En real? plan, les paraules són reals, el que no és real és la veu. Ah, que ho va dir, això, de que em vull Clar. casar amb tu, no sé. Clar, Però, clar, tu quants anys tens? 21. I en aquell moment el tio, clar, quants anys devia tenir? Més o menys? Això va ser l'any passat. Bueno, A veure, amb 20 anys casar-se... Sí, és molt però- precipitat, potser. Però la gent quan s'enamora... Joder, però... No, no, perdona, En Gemita, l'època quan anterior... s'enamora. Què estàs dient? A l'Auroplay, No, no, bueno, és igual. Sí, ha dit la Gemita, però bueno, no passa res. I quin va ser el procés creatiu darrere de la lletra d'Erasmus? Hi ha alguna anècdota interessant que puguis compartir o Pues sí, només la això de veritat. l'amiga? Bueno, la que has dit veritat és l'amiga. O sigui, no és el tema de la lletra ni res, però hi ha una cosa que és bastant divertida i és que durant el procés creatiu de la cançó, clar, és el que us he dit, que vam començar-la amb la base instrumental, no? Primer base. Sí, i jo no ho veia. O sigui, hi ha alguna al meu cervell que funciona com ho visualitzo o no ho visualitzo. I si no ho visualitzo és com suda, en plan, fem una altra cosa. I jo li deia a l'Eloi, que és el productor, li deia, és que no ho veig, no sé què. I li vaig dir, és que em sona, en plan, el que és la base instrumental em sona com un anunci de PortAventura. En plan, vine a passar els millors dies de la teva vida a PortAventura, literalment. En plan, sense la veu, això, I em vaig com ofuscar un muntó i després em va dir, puja a cantar alguna cosa, fotre't en plan algunes línies melòdiques, el que sigui. I llavors ja va ser quan em vaig posar a cantar i tal, i vaig dir, espera. I llavors ja sí que ho vaig començar a visualitzar més. Però sí, i llavors el projecte, abans de jo pujar-me a cantar, clar, s'ha de guardar i li has de posar un nom. I es va quedar com Anunci PortAventura. Llavors jo enviava com la maqueta a la gent o el que sigui i es deia Anunci PortAventura i la gent en plan per què es diu Anunci PortAventura jo? Perquè tal. I al final es va dir Erasmus. Ah, bueno, bé. I la resposta que ha tingut el públic? Que creus que... La rebuda de la cançó. Sí. Com ha sigut? Molt bé, jo crec que molt bé, en plan... O sigui, clar, no he parlat amb ningú que no sigui les meves amigues, la meva família i tal. Tothom m'ha dit que li agrada, inclús el noi... La teva orientadora Afectat. El noi afectat, o sigui, el protagonista de la cançó també li ha agradat, Sí, que és sí. important. I la que em va orientar la carrera també li ha agradat o no? No ho sé, perquè no sé si l'ha escoltat. Ja li diré algun dia. T'ho imagina't ara que està... Bueno, Que està mort. no. Que Joder! No, que està a casa seva, està al cotxe i tal, i de sobte posa la ràdio, sona la Això cançó pot ser, i diu, això pot ostres, Uau, Mira, què tal? seria molt heavy. Ja li diré que si la vol escoltar, que això és No tens graciós. el Però- seu WhatsApp. Sí, crec que sí, Pues però és li que fa molt que no la veig. ni Una parlo. pregunta. A tu hi ha alguna escena que t'agradaria... És que l'altre dia va haver-hi un noi que una escena seva va sortir a cites. Vale? Hi ha alguna... Com a Has- cites? La sèrie de cites. I... Ah, vale. Sí, Sí, però de resulta Que es veu que una cançó seva la van emetre a un episodi de cites. Ah. Però clar, què passa? Que la cançó la van emetre just quan a la Carmen Machi li estaven menjant la figa. la Sí. figa. La patata. Totalment. A tu et molaria que alguna cançó teva la fiquessin, no sé, en algun La- episodi? Aviam, si... O en un anunci, en quin tipus, saps? No, anunci de PortAventura no. No, Vale? ja és suficient amb això. Però clar, jo crec que també hauria de tenir una mica coherència amb el context. En plan, no sé com és la cançó d'aquest xaval, però si va amb aquest rotllo així com sexual i tal, pues, si queda bé, pues mira. Jo no sé quin rotllo tindria la meva. Home, a És que cites és una també, mica- a cites també. En plan que ja Sí, en la plan, deixa la parella. de marroneo o i alguna cosa, tal, saps? sí.
podria Bueno, ser. però és més popera estiuenca, Sí, no? sí, Aquesta, també. bueno, Erasmus també és com cap a l'estiu, alguna cosa així. Sí. Me'n vaig d'Erasmus a l'estiu a no sé on. No, Estrella d'Am, és que no sé. Hòstia, Estrella d'Am no és No. mala, eh? Ojo, Sí, vols dir? Sí, bueno, clar, perquè el videoclip també té rotllo Estrella d'Am. Ja. Perquè on ho vas gravar, Cadaqués, no? No, On és? bueno, és la que la Salguer, que està a Palamós, diria. Ara no sé, és que Salguer, potser hòstia, em Cadaqués. sona... Jo hi he estat. Ara No, que jo ja acaba, segurament però he tampoc estat, sé on perquè jo he està. estat a Ara no me'n Palamós, recordo, però crec ara que sí que és Jo a juraria Palamós, que era sí. Palamós. Sí, jo també Però crec. és que tampoc ho ubico gaire perquè jo No, Costa jo Brava... Tampoc zero. Costa Brava gaire. I alguna anècdota més que tinguis del videoclip, de si ha sigut divertit i tot? M'imagino que sí, tu vas passar Sí, bé. tot va ser... O sigui, de fet, he tret ara, avui, ha sortit el darrere escenes del videoclip, que us el behind the podeu... scenes. Sí, us el podeu mirar, si voleu. És bastant realista, en plan, de tot el que vam fer i que es veu que ens ho passem bé, en plan, va ser com tot super risses, fent el gilipolles i ja està. Vale. I el noi afectat surt al videoclip? No. Home, No, Surt ell- algun substitut? El No, o sigui, només, però com ha de sortir el noi si només està ell en el videoclip? No, surt el meu nòvio. Ah, sí? Ah, és veritat, però és que clar, no, surts tu i només el teu nòvio. Sí, però ell, o sigui, és com que no se li veu la cara. Són és plans com- molt és que clar, curtets. jo només devia avisar tu i dic, només Clar, clar. tu. Són No, plans sí. curts, clar, heu de veure el vídeo, que el teniu a YouTube. Correcte. Està al YouTube, Ah. està Tothom al a Tu, YouTube. mirar. tu a creus veure. que el noi afectat pot reclamar drets d'autor? O sí. És veritat, això ho has tingut en compte? Però a veure, si li ha agradat, dona No, igual. pot Si ser li molt- ha donat pot ser el molt like, genèric. Ja està. No, Però no, a mi no se'm pot dir res per No, és molt Clar. genèric. per inspirar-me en una història. El que sí que, no sé, en plan, les paraules que va dir, el que diu el videoclip, al principi i al final, l'àudio aquest, són literalment paraules textuals seves. Llavors, podria ser compositor o lletrista, perquè aquell dia la que sé. Però, Però potser Ui. pots reclamar drets. però no ho diem molt fort, que no vull No. que em vingui... Que no passa res, home, i si No, li no. ha agradat la cançó, Oh, i tant. doncs ja està. I ara li envies a d'Erasmus. Què m'ha Un altre cop. què m'ha parlat d'Erasmus i tot? Clar, ara ha sortit ja el disc. El single. El single, potser m'he avançat gaire, eh? Ha sortit el Hòstia. single, ha sortit el videoclip. Correcte. Segueixes treballant, ara, suposo, en alguna peça més? Hi ha algunes Sí. coses enregistrades? No? Sí, estic treballant en un EP, o sigui, aquest single de Xarxa Inestable i el d'Erasmus, juntament amb un altre single que trauré segurament d'aquí poc, formaran part tots d'un EP que, si tot va bé, sortirà a finals de maig, principis de juny d'aquest any. I sí, o sigui, la majoria ja estan pràcticament enllestides, falten 4 coses, vull dir, falta gravar 4 coses, mesclar i masteritzar, però Hi ha algun single així que surti d'aquí poc, o què? sí, hi ha un que està al caure. Ja sabeu, Està a punt de sortir del Mary forn. Prat a Spotify, a Apple TikTok. Music, a TikTok i a I a YouTube. A YouTube. Que ja tenim... Però no mira, has vist Tindràs res. videoclip també, o què, del single? Sí. Ah, joder, ja de Ja, puta a poc a mare, poc. tu. I, clar, llavors, projectes a curt termini, potser la presentació d'aquest EP, i a llarg termini, A llarg termini, la veritat és que no m'ho he plantejat, però un dels objectius... t'agradaria seguir? Amb, Sí, i endavant 100%, i tot? m'encantaria. Eurovisió. Bueno, A poc a poc, a poc a poc. potser és massa sí. lluny, a poc a això, poc. Víctor. Això són Però Passos més de- curts. passos de gigantes, sí, Exacte. però... No, el que sí que m'agradaria és, a llarg termini, és fer algun directe, algun concert, que és una que estem meditant. Però clar, no tinc banda ni res encara. A poc a poc, de Poc a moment. Poc a poc. Exacte. I ara, si poguessis donar un consell a altres artistes que estan com tu, que estan començant, que tenen algun projecte entre mans, què els hi pots dir? Ei, mira, poseu-vos les piles o feu això que... Doncs jo diria que s'espavilessin en el sentit de que es moguessin, que al final la gent, o sigui, no perd res per preguntar a algú, tu produeixes, tal, vols fer alguna cosa? Saps? O sigui, és algo que sorgeix de manera molt orgànica i molt natural, i si no ha de ser, no serà, saps? I si ha de ser, doncs serà. Però jo crec que t'has de moure, perquè si et quedes al sofà de ta casa sentat, doncs és que no faràs res. Com l'amor mateix. Correcte, com l'amor. I si voleu fer l'última pregunta, ràpidament,
Doncs endavant. Qui la vol fer? Fes-la tu, vas, és La que faig si no jo. sempre faig jo. Som com hipibres. Bueno, no ens dona temps, Sergi. Sí, si és resposta curta, ja està. Bueno, tu voldries, a part de l'estil pop, voldries experimentar amb altres estils? Sí, 100%. O sigui, de moment estic super focus amb el pop. Però un estil que diguis, buah, aquest sí que... El vull provar. Sí, m'encantaria. Però no hi ha un ara que diguis aquest. El Rhythm and Blues. Rhythm and Blues, per exemple. Sí, m'encantaria. Però bueno, és que no estic gaire in, tampoc. O sigui, l'escolto, però no he provat mai de composar-ho ni res. Bueno, ja a poc a poc. Sí, a poc, exacte. I toca les preguntes clàssiques, no? Les preguntes clàssiques. Vinga, quants diners... No, No, això no és. Què t'anava a dir? Tu quan vas a dormir... Això, aquesta. Estàs així relaxada, quin és el so? O sigui, a què sona el teu silenci? Què cony? En sèrio, sona això? Joder, pues... ja està, no passa res. Com a Emilia Pérez, no? Com a Blau, Com a Azul Emilia també. Pérez. Què collons vol dir? O sigui, tu això? estàs molt atabalada, un dia de tu quan feina. estàs dormint, com la teva ment, no hi ha algun so d'alguna cançó o alguna cosa, saps? Que diguis, buah. És que depèn del dia, no? Mira, Però el més jo- recurrent, potser. Potser hi ha un que és el més recurrent. Alguna Mercadona. cosa que et queda al cap. Hi ha gent que li queda una melodia, una cançó, el so del mar, no sé, quan està tranquil·la. Què podria ser? El gol de Messi. uah, és que m'acabes d'atrapar un muntó. Quan em poso a dormir... O que estàs tranquil·la i et quedes pensativa, quin so et pot venir al cap? O que diguis... La meva veu parlant, jo diria. Joder, que La veu de la ment i Sí, parla. és que jo em foto a dormir i començo a pensar que, vale, demà, tal, no sé què, tal. Llavors ja em sobo. Doncs mira. Això m'ha passat, a mi també. Va, i l'última pregunta del programa i de l'entrevista. Vinga. Quina és la teva marca d'aigua preferida? És la polèmica, Aquesta és la polèmica. Vale. És que depèn Bona de la pregunta. resposta que diguis. És que puc dir dos? Sí. Vale. Mentre no... Beth, no, és broma. No, Molt bé. digues. No, digues les dos. És I ara- Fontbellà o Viladrau? jo Bé. diria. I la pitjor? Bezoya, Ja tio. està, vale, ja està. 100%. Ben contestada. Molt bé. He vist que quan ha dit Bezoya en modo irónico ja anàvem. Però ja està Ja agafant anava la bé, ja ironia, anava Jo crec que ens havia encaminat, agafat ja ja anava la Sí, pregunta. ja us he pillat. Ens ha pillat. Mary, moltes gràcies per haver vingut. Moltes gràcies. Recordem, a vosaltres. això sí, l'Instagram. Ah, sí, els teus Perquè Instagrams si i no, les teves ens hi xarxes per seguir- promocionar. Sí, és Mary Prata _ a l'Insta. I algun esdeveniment que vulguis anunciar també? No? Sí, el single aquest, que has dit? Que estiguis És que atents encara al no seu tinc, YouTube. no tinc data, Bueno, però estigueu-vos atents a les Mary xarxes. Prata Ja està. No, Barra baixa. Baixa. Per rebaixar al final. Vale. Yeah. I dit això, doncs anem a escoltar la cançó que ens ha portat fins aquí, que és Vale. Erasmus, Erasmus. i tornem de seguida aquí a Adolescència.